El Casal de la Dona Alternativa 3, Dones d'Aigua i La Garenca impulsen aquest any les 6enes jornades d'economia feminista, una edició que vol consolidar la feina feta fins ara. L'objectiu és un nou model on la cura passi a ser la principal prioritat de l'activitat econòmica. L'economia feminista intenta recuperar aquesta visió original de l'economia i sobretot doncs, vincula a aquests moviments socials que el que intenten és transformar la societat, transformar l'economia amb aquest objectiu, no? Amb aquesta perspectiva sobretot feminista i transformadora. Sota el nom Construïm les bases d'una economia feminista a Terrassa, les jornades començaran al maig i finalitzaran al novembre. Els eixos seran quatre: el treball als barris, la perspectiva de gènere als pressupostos i la lluita pels béns comunitaris i, aquest any com a novetat, la dona rural. Així, el 16 de maig, el Centre Cívic de Sant Pere Nord acollirà una xerrada de la productora i activista nicaragüenca de comerç just, Exolina Aldana. El 4 i l'11 de juny està previst celebrar el taller Treball i Vida a Can Palet i la Maurina i al novembre el de Gestió de Recursos Hídrics. Queda per concretar la data de la taula rodona sobre les experiències d'ajuntaments que apliquen la perspectiva de gènere als seus comptes.